Gràcies per ser aquí en aquesta segona sessió del nostre seminari que titulem Per un ordre mundial més just, organitzat per tota una colla d'organitzacions cristianes que doncs, ja ens hem trobat 6 cops i aquest és el 6è any que l'organitzem. Com sabeu, molts de vosaltres hi éreu ahir, però alguns no, per tant, bé, era contextualitzar-lo. Ahir va haver-hi la primera sessió, com veieu pel programa, o recordeu els que hi éreu, doncs dues grans conferències magistrals que van aportar una quantitat enorme d'idees i de reflexions ètiques sobre el nostre model econòmic i sobre les seves fallides i sobre els seus problemes, i també van apuntar a una nova manera de fer economia, una manera diferent, més adequada a la dignitat humana, més pròxima al bé comú de les persones. Han fet com crides a entendre l'economia d'una manera diferent que la que tenim en aquests moments. Aquestes ponències, per cert, ja ho dic, van ser gravades i, per tant, qualsevol de vosaltres, si no hi éreu o si les voleu tornar a veure, podreu accedir-hi a la web de Cristianisme i Justícia. Bé, aquelles reflexions més aviat de marc teòric i de reflexió ètica, volíem que tinguessin una segona part, que és la que farem avui, de més concreció. No és que ahir no sortissin concrecions, però avui volíem centrar-nos especialment en concrecions pràctiques. I ens semblava que una bona manera de concretar tota aquesta reflexió podia ser mostrar algunes experiències concretes de formes de funcionar econòmicament diferents de les del model capitalista liberal que ahir varen criticar tant, no? D'aquest model econòmic doncs, que ha portat els problemes que ha portat i segueix portant. Formes d'entendre l'economia diferents, no solament en la teoria, sinó en experiències, i són maneres d'actuar econòmicament que ja estan en marxa i algunes de fa molts anys i algunes molt antigues, com veurem ara també el cooperativisme, no? Algunes molt antigues, però que són de gran actualitat i de gran futur, no? I precisament el que volíem era mostrar-les aquí, aprofundir la seva filosofia i contrastar-les doncs, amb les qüestions que van sorgir ahir i dialogar amb les persones que coneixen aquestes qüestions, no? I per això doncs, tenim aquesta primera taula formada per les persones que m'acompanyen, que ja els agraeixo que hagin acceptat. Les tenim en el programa, la Mercè Carreras Solanes. Ella és coordinadora de l'economia del bé comú a la Universitat de Barcelona. És professora del Departament de Teoria Econòmica d'aquesta universitat. Aquest anomenat projecte d'economia del bé comú, potser alguns ja el coneixereu, és tot un model de funcionament econòmic inspirat fonamentalment per un teòric que es diu Christian Felder, que ella doncs, ens en parlarà avui, i que des d'aquest centre de la Universitat de Barcelona doncs, es vol doncs, estudiar i establir, com ella explicarà millor que jo, doncs, connexions amb els projectes d'economia del bé comú que existeixen ja en funcionament en el nostre país i en altres. Ella, a més, és directora del que s'anomena Shanghai Women Bridge, que és un projecte d'intercanvi de coneixements de tecnologia i de tecnologia entre professionals i acadèmiques de Barcelona i la ciutat xinesa de Shanghai. I ella, evidentment, doncs, ens parlarà d'això, d'aquest model d'economia del bé comú, quins són els seus principis, en què s'inspira, quina és la seva realitat pràctica. En segon lloc, tenim en el Jordi Banyes, que no és solament una coincidència en el cognom amb el meu, sinó que és el meu germà. I per tant, conec bé del que parlarà. El Jordi Banyes, no, hem quedat que parlaràs en tercer lloc, no? Però bueno, ja t'estic presentant. El Jordi Banyes és responsable de l'oficina Barcelona, molt segurament el coneixeu, de Banca Popular Ètica Fiare, que és una de les grans experiències de finances ètiques que existeix a nivell europeu i en particular a casa nostra, un projecte de finances ètiques en el que des de Justícia i Pau doncs, hi estem participant, col·laborant des de fa uns quants anys. Ell ja ha tingut experiències professionals prèvies en el món de les finances ètiques. Ell va estar a la Fundació Un Sol Món, que tenia un programa important de microcrèdits. També va treballar en la cooperativa Oicocrèdit, que també és una xarxa que també es dedica a la concessió de microcrèdits en els països en desenvolupament, també a la cooperativa Formació i Treball. Ell és màster en Economia Social i també és membre de Justícia i Pau, on va crear la Comissió d'Economia Solidària i Economia Solidària del nom, no? Economia Solidària i Social, eh? Economia Social i Solidària.
I ell, òbviament, doncs, li ha demanat que ens parli del model de les finances ètiques, és a dir, una altra manera de funcionar els diners, d'utilitzar els diners al servei doncs, del bé comú. I, en tercer lloc, si bé intervindrà en segon lloc, el Jordi García. El Jordi García, que és cooperativista, ell treballa per una cooperativa que es diu Apòstrof, que es dedica a prestar serveis de comunicació, que forma part del grup cooperatiu ECOS, que té la seva seu justament en aquest mateix carrer Casp, uns quants números més enllà. I ell és un gran defensor del cooperativisme, no solament professionalment, sinó també doncs, amb llibres, amb escrits i amb reflexions. Un d'ells, un llibre que ha publicat l'editorial Icària recentment, que es diu Adeu Capitalisme, on precisament doncs, explica com aquest model cooperativista doncs, trenca amb el capitalisme tal com el coneixem en aquests moments. Ell, a més, no només està vinculat a aquest projecte de la cooperativa Apòstrof, sinó que, a més, participa molt activament en una xarxa que s'anomena Xarxa d'Economia Solidària, que és precisament doncs, una xarxa que integra molt diverses organitzacions socials i econòmiques que actuen d'una manera diferent al sistema econòmic. Com que tot això ho explicarà ell, jo ja ho deixo aquí. Llavors els hem demanat que parlin, cadascun d'ells presentin el seu projecte durant uns 20 minuts i després doncs, obrirem un col·loqui amb tothom. Així que dit això, doncs, jo ja cedeixo la paraula a la Mercè perquè faci la seva exposició. Se sent bé? Doncs bona tarda. Primer de tot, donar-vos les gràcies de que m'hagueu convidat a venir. De fet, jo en aquesta casa m'hi sento bé perquè jo vaig estudiar al Sagrat Cor de Diputació i, per tant, vinc a explicar una mica el que em van ensenyar allà fa molts anys. I, si més no, veureu que esperit crític no me'n falta perquè, per exemple, la Teresa Forcades també va estudiar allà, vull dir que ens van ensenyar una mica a tenir sentit crític almenys. No? Bé, el nom aquest de Per un ordre mundial més just, a més, s'ajusta molt bé a les dues línies de treball a les que jo estic treballant ara. Com us he explicat, molts de vosaltres potser vau veure el programa de Singulars on va sortir el Christian Felber. Al veure aquell programa, molta gent ens vam començar a plantejar que potser sí que hi havia una alternativa pràctica a totes aquestes coses que fa molts anys que parlem de que hem de repensar una mica el sistema. I aleshores ho vam començar a promoure a la Universitat de Barcelona, va ser ben rebut, i em van nomenar així un càrrec una mica de connexió entre aquest moviment de l'economia del bé comú i la Universitat de Barcelona per tractar de formar un grup de coneixement. I ens hem anat vinculant amb altres universitats i per tant estem treballant en aquesta línia. D'altra banda, fa 6 anys que també treballo amb un projecte de cooperació internacional intentant posar en contacte a nivell de participació ciutadana dones professionals de Barcelona i de Xangai. Per tant, una mica aquest concepte de bé comú del model econòmic del Christian Felber i la idea d'un nou ordre global amb la que és la potència doncs, en aquests moments que està més en boca de tots, que és la Xina, a través de dues ciutats que són Barcelona i Xangai, em sembla que s'ajusta al tema que tractarem avui. Per tant, una mica l'enfoc és la cultura local versus la cultura global. Cada vegada som tots més locals, cada vegada hi ha més països al món, cada vegada les ciutats tenen més pes i a la vegada tots estem cada vegada en el mateix vaixell i per tant estem en un món més global. Per tant, hi ha un enfrontament entre allò que és absolutament local i allò que és mundial i per tots. A més, també hi ha tot el que els xinesos anomenen el yin i el yang, no? El que és la cultura masculina i la cultura femenina que havien estat doncs, sempre separades, no? Les dones a casa i els homes al carrer, i en molts països del món en què això encara passa, doncs cada vegada s'estan interrelacionant més. No? Les dones cada vegada surten més al carrer i els homes cada vegada alguns es queden més a casa. Per tant, una mica... Això és una mica el que em plantejo, ens plantegem en aquesta línia de recerca. Els nous paradigmes del segle XXI poden ser aquest bé comú que hem de trobar, quin tipus de bé comú estem buscant entre tots, i es pot basar en la confiança entre les diferents cultures? Però bé, això és molt global, molt general, i jo sóc economista i per tant m'haig de centrar en el que és el meu. No? Per tant, intentaré dins de tot aquest concepte genèric veure què pot fer l'economia o l'economia que estudiem
per això. Llavors, l'economia, quan jo vaig anar a la facultat, em van explicar que era un sistema d'assignació de recursos escassos, els recursos sempre són escassos, sempre ens en falten, i les necessitats són il·limitades. Per què? Perquè els éssers humans somiem, i com que somiem, doncs no hi ha límit per a les nostres necessitats. I tot allò que somiem ho volem. Per tant, què passa? Que aquestes necessitats les hem d'acotar, els recursos són escassos, i per tant, bé, i com les acotem? Doncs, bueno, aquestes necessitats il·limitades, com les acotem? Doncs anem a centrar-les en el que serien les necessitats vitals de les persones. Bé, i a més, necessitem confiança entre les persones, perquè per això que estem dient que tenim cada vegada una confluència de cultures, la desconfiança, és a dir, l'economia es basa en la confiança, perquè l'economia funciona i hi ha d'haver confiança. Justament estem en un moment de pèrdua de confiança i per tant hem de generar les dues coses, necessitats, intentar suplir les necessitats vitals de les persones i generar confiança. Per tant, l'economia sempre intenta contestar tres preguntes. Què produir, com produir-ho i com distribuir-ho. I això és el que intentarem explicar ara una mica ràpidament. Primer paradigma del model aquest de l'economia del bé comú i quina és la resposta que intentem donar a què produir. En aquests moments estem dient, doncs, intentem produir aquestes necessitats bàsiques, almenys per la vida humana. Ahir se'n va parlar d'això, no? I es va parlar de que hi ha un moment de necessitats, hi ha un mínim de necessitats bàsiques a partir de les quals tu pots, és a dir, que això augmenta moltíssim la felicitat de les persones i el benestar, és a dir, si tu estàs sota mínims, no pots. En canvi, quan això s'acumula moltíssim, vull dir, quan tu arribes a tenir una grandíssima fortuna, això ja no genera més felicitat. Per tant, hem d'intentar, dins d'aquestes necessitats il·limitades, fer una selecció de quines són les bàsiques. I també el concepte aquest que dèiem de la confiança intercultural. Per tant, per una banda, la importància de la demografia a l'economia, és a dir, els fluxos migratoris que hi estan havent en aquests moments en el món. Penseu que vull aturar un moment en tres conceptes que hi ha gent que els coneix i hi ha gent que no. Hi ha tres conceptes, un és multiculturalitat, l'altre és transculturalitat i l'altre és interculturalitat. Ho dic perquè jo parlo d'interculturalitat. Un món multicultural és el que hem tingut on doncs, els xinesos vivien a casa seva, els musulmans a casa seva, els cristians a casa seva, és el que hem tingut durant la major part de la història de la humanitat. No? Després, transcultural és quan es comencen a comunicar. I intercultural és quan arriba un moment en què estem tots tan connectats que el nostre veí de sota és d'una cultura, llavors cada vegada això genera més problemes i hem de treballar més amb aquest concepte. Per tant, aquest segle XXI és un segle on cada vegada totes les cultures, ja no és una qüestió de multicultura, sinó és una qüestió de que les cultures estan completament imbrincades, es van imbrincant cada vegada més. I això requereix bàsicament dues coses, transparència i respecte. És a dir, com més, si no, el que no coneixes no ho pots estimar. Per tant, en lloc de posar la por per davant del veí, és una mica conèixer i respectar-lo primer i després conèixer-lo. No? Quins són els instruments per aconseguir aquest primer pas, que seria una mica la filosofia d'ajuntar aquestes cultures? Doncs les famílies, lògicament a les famílies on s'aprenen aquestes primeres coses, el sistema educatiu, a les escoles, on els nens conviuen amb gent de diferents cultures, el mercat laboral, és a dir, fer les empreses on hi hagi més diversitat, projectes de cooperació, com aquest en el qual estic treballant jo, per exemple, on treballem dones de Barcelona, dones de Xangai, i sobretot les xarxes socials on els joves doncs, tenen amics que són nord-americans, xinesos, africans, i hi ha com una, cada vegada més una imbrincació entre la diferent gent. Per tant, quins són els principals reptes de la societat global? Tot això era molt filosòfic, molt teòric, però bé, i aquestes necessitats com les acotem? Llavors, no m'hi entretindré molt, però una mica a nivell, doncs, hi ha com un consens, no?, de que els drets bàsics en els quals hauríem de centrar les necessitats humanes seria doncs, el dret a la salut en sentit ampli, és a dir, parlant doncs, del dret a l'aigua, el dret a l'alimentació, etc. El dret a la cultura com un dret a l'expressió lliure de les persones i el dret a la ciutat doncs, que va lligat al dret a l'habitatge i totes les condicions que implica doncs, viure en una ciutat. No? Per tant, aquests serien una mica els tres. I quines respostes es poden donar en aquests reptes? És a dir, si aquesta és la part filosòfica del que hem de produir, que potser
Com ho fem, això? Com ho hem de produir? Aquesta seria la segona pregunta. Llavors, anant al model del Felber, què fa el model del Felber? El que fa és una mica redefinir o ampliar el que l'economia ja en aquests moments té. És a dir, com una empresa, i això estem parlant a nivell microeconòmic. A nivell microeconòmic em refereixo a empreses i ja hi ha una bona pila d'empreses a Àustria, Alemanya i aquí a Espanya que estan treballant aquest model, i algunes que no el treballen i segurament si s'hi posessin ja compleixen moltes de les coses que aquí es presenten. Llavors, què se li demana a una empresa? Doncs que tingui un benefici financer, perquè si una empresa no té un benefici financer haurà de plegar. Vull dir, lògicament, tothom ha de presentar els comptes al registre mercantil i ha de pagar els seus impostos a Hisenda. Per tant, si l'empresa no té rendiments, no haurà de plegar. Però què li proposa el model de l'economia del bé comú? Diu, a part d'aquest benefici financer, fas alguna aportació al bé comú? En el sentit de què és bé comú? Doncs allò que la teva societat, la que tens a l'entorn, democràticament considera bé comú, que són aquestes necessitats bàsiques, no? I aleshores, què passa? Que l'economia del bé comú el que fa és un punt de partida per treballar en nous indicadors econòmics que ens permetin centrar-nos més en l'anàlisi de la dignitat de les persones. És a dir, aquest model no es carrega res, no rebutja cap dels elements que té l'economia clàssica, però sí que el que fa és donar-li més feina. És a dir, ara que ja compleixes el que et demana l'economia clàssica, anem a veure què aportes a més a l'economia del bé comú. Llavors el Felber, i això que jo que he treballat a la petita empresa des de molt jove i tal, és el que em va cridar l'atenció. Vull dir, això es pot posar a la pràctica, perquè aquest senyor diu, molt bé, tu ja has fet el teu balanç financer, ja m'has demostrat que la teva empresa és rendible, ara fes aquest altre balanç. I aquest altre balanç què té? Doncs aquí dalt tenim el que són les coses que qualsevol constitució democràtica o qualsevol religió de les que hi ha en el món dona com a valors, no? Que són, doncs, la dignitat humana, la solidaritat, la sostenibilitat ecològica, la justícia social, val? I a l'altra banda, en el vertical, el que hi tenim, doncs, són totes les persones que intervenen en l'activitat d'una empresa, els proveïdors, els finançadors, els empleats, els clients, val? Llavors, si tenim tota aquesta gent, anem a veure com funciona la teva empresa en relacionar aquests conceptes, no? Llavors fem una matriu i si ho fas bé et donem punts positius. És a dir, aquest model no va atacar cap empresa, simplement el que va és a incentivar a les empreses a que les que, a més de tenir guanys, doncs fan les coses ben fetes, tinguin un premi especial. Si això ho fem a nivell local, i com que en l'economia del bé comú també hi ha molts municipis implicats, doncs és possible que un municipi que estigui adscrit al bé comú, doncs, doni algun avantatge especial amb alguna empresa que compleixi aquests requisits i que, per tant, contribueixi al bé comú de la seva localitat. Tot això, només que poseu economia del bé comú a internet, trobareu moltíssima informació. No em puc entretenir més, però trobareu moltes coses. Llavors, aquest model no, torno a dir, no es vol carregar res. I, per exemple, el que mai atacaria l'economia del bé comú és el mercat. Per què? Doncs perquè, per exemple, el comunisme va fracassar, en part, perquè va eliminar el mercat i va planificar el que s'havia de produir. I és molt difícil planificar des d'un despatx el que s'ha de produir en una economia. En canvi, el mercat assigna aquests recursos escassos i ho fa bé. Quin és el problema del mercat? Quan el mercat és segrestat per una part de les persones que hi participen i aleshores el mercat deixa d'actuar bé. Per tant, el mercat no el critiquem, sinó que hem de veure com treballar-lo. O el tema del mercat laboral, per exemple. El mercat laboral ens permet per assignar bé el treball, però veiem que no funciona, perquè té moltes rigideses, perquè cada vegada hi ha més gent que treballa, abans només treballaven els homes, ara treballen els homes i les dones, per tant, hi ha molta més gent en el mercat, hi ha una economia capitalista que ha sigut molt productiva i, per tant, hi ha moltes feines que feien les persones que ara ja no cal que les facin les persones. Per tant, tenim menys feina i més gent que vol treballar. Doncs, reassignem-la, treballem menys hores i treballem tots. Pel que té de dignitat el treball, és a dir, no és només que és necessari, evidentment, el poder tenir un sou que et permeti arribar a final de mes, però això també es parla, doncs, de possibles rentes bàsiques i altres conceptes, no?
però sobretot el que és important per la dignitat de les persones tenir un treball. Per tant, separem potser una mica el concepte de treballar per viure i repartim el treball com a una manera de millorar la dignitat de les persones. En fi, hi ha molt a parlar sobre tot això. El concepte de la terra i de la propietat de la terra. Evidentment, el model aquest tampoc es carrega el concepte de propietat, però sí que diu, doncs potser no és just que algú tingui una propietat enorme i no, llavors això s'hauria de valorar qui té la propietat, com la utilitza, etc. Però sempre de comú acord i sense voler fer cap revolució violenta. I també parla de refundar els mercats monetaris, però això aquí no hi entraré perquè hi ha gent que parlarà més dels mercats monetaris i per tant, és a dir, és una altra de les coses que també es contempla a l'economia del bé comú. Per tant, bàsicament, quins són els instruments d'aquest model? Doncs, mercats transparents, i en això tot el que són les noves tecnologies ens ajuda molt, i incentius. És a dir, no anem a atacar ningú, anem a que la gent se senti motivada a participar en aquest projecte. I això a nivell microeconòmic, estem parlant de municipis i d'empreses. I n'hi ha moltes que ja hi estan ficades i moltes que funcionen ja amb aquests criteris, moltes pimes funcionen amb aquests criteris i si apliquessin el balanç s'adonarien que tenen moltíssims punts. No? Què passa a nivell macroeconòmic? És a dir, què passa a nivell de països? El producte interior brut, això no ho haig d'explicar a ningú perquè tothom sap què és el PIB, perquè tot el dia ens en parlen, no? Tot el dia a la tele ens parlen del PIB, ens diuen que el PIB ha de créixer, si no creix el PIB, bueno, val, no ens ho carregarem, seguirem estudiant el PIB, però el PIB, no sé, si hi ha, per exemple, un accident amb cadena a l'autopista, doncs això fa créixer el PIB, no? I això, en canvi, no millora el benestar de les persones. Per tant, què fem? Doncs bé, amb tot això que dèiem amb tot això que dèiem de trobar nous indicadors, que és una mica la feina dels economistes amb el concepte de l'economia i el bé comú, doncs per exemple aquí teniu un treball de dues estudiants que van acabar ADE a la Universitat Pompeu Fabra i van fer el treball de fi de grau sobre una matriu del bé comú, en el qual han utilitzat indicadors que ja s'estan treballant a diferents universitats per doncs, això afinar en la línia de l'economia de la felicitat i del benestar el que seria el PIB. I després el tema de creixement, aquí el tema de creixement ja no és una cosa que tothom estigui tan d'acord, perquè sabem que doncs, el creixement orgànic, si tu tens un fill que va creixent, doncs quan arriba a 1,90 m o 2 m o 2,10 m, potser et comences a preocupar, ja no vols que creixi. No? Per tant, ens hem de plantejar una mica el creixement ha de ser limitat, quin tipus de creixement volem, bueno, això és una cosa que ja hi ha molt debat i per tant creixement amb desenvolupament sostenible i amb benestar. I per tant, doncs, què fa l'economia del bé comú? Doncs intenta una mica acotar el que és l'economia pseudoliberal. Això que es parla de l'economia neoliberal, que és aquesta que es va aparèixer a partir de Thatcher i tal, ningú s'anomena ell mateix neoliberal. De fet, el pseudoliberalisme és un liberalisme corromput, perquè liberal és el que viu i deixa viure, i per tant la teva llibertat acaba on comença la de l'altre i la llibertat acaba on acaba el bé comú. Per tant, això de llibertat per la meva empresa, per la meva gran companyia i els altres no cal, doncs no és això. Per tant, els liberals no és que siguin dolents, el problema són aquests pseudoliberals que fan veure que ho són i no ho són. No? I per tant, bueno, doncs, aquest pseudoliberalisme i el bé comú. I per tant, el repte és potenciar la cooperació versus la competència. I en aquí els acadèmics tenim molta feina, perquè és molt difícil demostrar, però cada vegada s'està demostrant més, que la cooperació és molt més positiva i sobretot a la vida funcionem molt més bé cooperant que no competint. Però si tu fas un negoci i guanyes i l'altre perd, bueno, estaràs més content que si has perdut tu. Però si tu guanyes i l'altre guanya, estàs molt més content. I a més, és probable que si tu guanyes i l'altre guanya, aquest negoci es repeteixi. En canvi, si tu guanyes i l'altre perd, segurament ja no tornaràs a fer aquest negoci. Però de tota manera, no sé, aconseguir que, per exemple, el Barça i el Madrid cooperin és difícil. Per tant, el concepte de cooperació és fàcil entre els jugadors del Barça i entre els del Madrid, però ja vull dir que és un concepte que costa, però que racionalment té sentit. Després, el concepte de rentabilitat financera matitzat
per la dignitat humana. Per tant, aquests serien una mica els reptes d'implantar això en la realitat, no? I per últim, com distribuïm tot això? Recordeu que eren tres preguntes. Què produir, aquests béns per les necessitats bàsiques? Com produir-ho? Doncs aplicant en el balanç financer aquest balanç de l'economia del bé comú, aplicant al PIB aquest balanç que ens fa veure què apliquem, què millorem del benestar de la comunitat del país i com ho distribuïm això. Doncs amb nous mecanismes pressupostaris i de comptabilitat que s'estan treballant i que s'estan estudiant, amb noves propostes fiscals, que són complicades. Ahir es va parlar amb l'Alfred Pastor que les aplicacions als temes fiscals i com redistribuir a través de la fiscalitat és un tema molt complex i que costa molt, però bueno, com a economistes hem de continuar estudiant i treballant això. I amb nous mecanismes de participació ciutadana. I aquí és on entra l'altre projecte en el qual estic treballant. No? Penso que cada vegada més els ciutadans ens hem de tornar a implicar, hem de tornar a agafar la nostra responsabilitat com a ciutadans i no deixar que només els polítics i els banquers ens dirigeixin. No? I per tant, aquí he parlat de que vivim en un món molt divers, que hi ha diferents cultures, que cada vegada estem més tots barrejats, però, per exemple, aquesta és una foto de fa dos dies de La Vanguardia i aquests són els líders econòmics que tenim en aquests moments a Espanya i a Catalunya, que estan fent una cosa força interessant, perquè és un pont aeri entre Barcelona i Madrid per veure de treballar l'encaix entre Catalunya i Espanya. Però, esclar, fixeu-vos, són molt homogenis aquestes persones. Vull dir, són tots de la mateixa edat, tots amb el mateix perfil, tots amb el mateix... I llavors és difícil que ens puguin representar, perquè si no ets dona és difícil que puguis pensar com una dona, si no ets jove és difícil que puguis pensar com un jove, si ets xinès, si no ets xinès és difícil que puguis pensar, si no ets africà. Llavors per això les grans multinacionals americanes sobretot acostumen a tenir directius de tots colors, vestits de tota manera, dones, xinesos, homosexuals, no? Tenen de tot, no? I en canvi aquí encara tenim doncs uns directius molt homogenis. Que no dic que no ho facin molt bé, però potser amb més varietat doncs podríem... Llavors, doncs això, no? Una mica la cultura femenina, i no parlo només de dones i homes, sinó del que tradicionalment han estat valors femenins i valors masculins, no? Llavors hi ha un nou paradigma de repartiment de tasques que permeti posar en valor totes les tasques necessàries a la vida humana. Tota aquesta gent doncs, dels trajos i tal no ha estat potser tant en contacte amb la vida humana, perquè segurament quan les seves dones van tenir els fills ells estaven treballant, perquè era el que se'ls demanava, i no han canviat bolquers, i no han cuidat avis, i tot això fa que els hi costi estar més a prop del que és la vida, no? Que és una mica els valors que ara sembla que potenciem una mica més. I quina és la nostra proposta? Doncs un progressiu empoderament de les dones en l'àmbit de l'economia productiva i monetitzada, i no només les dones, sinó totes les minories, i un increment de la participació dels homes, i sobretot dels homes que estan en situació de poder, en l'economia reproductiva i no monetitzada, perquè estiguin més a prop de la vida. I això ho fem doncs, treballant amb dones empresàries de Barcelona i de Xangai, que són dues ciutats que estan pioneres en aquests aspectes. Aquí ho fem a través del Consell de Dones de la ciutat de Barcelona i allà ho fem a través de la Xangai Women Federation i també treballem amb diverses universitats. Fa 6 anys que ho fem i ens centrem sobretot en els temes de salut, cultura i ciutat, que són aquests tres temes, tres eixos essencials que us he plantejat. I bueno, aquí hi ha exemples de diferents coses que hem fet. Això està penjat, si poseu el meu nom, Mercè Carreras, està penjat a SlideShare, o sigui, està penjat i podeu accedir a la presentació. I m'he reservat posar-vos una cançó xinesa que representa molt una mica la filosofia d'això que us he posat. I aquí teniu la lletra i fins i tot, si veiem això, la podreu estallar.
Simplement, aquesta cançó és una cançó molt popular xinesa, tothom la canta i només que poseu Gan Lai Xu us sortirà. Per què l'he posada? Doncs perquè diu, no em preguntis d'on vinc, la meva terra està molt lluny, per què nòmada, errant sense llar, somio amb la meva olivera. I una mica el que ens diu és que tots pensem local, tots volem la nostra olivera, la nostra llar, la nostra pau, però vivim en un món global i per tant tots som nòmades d'un món global. I aquesta és una mica la idea d'aquesta cançó. Moltes gràcies, Mercè. Intervenció, a més, musicada. Passem a la segona intervenció. Ara, amb en Jordi García, endavant. Bona tarda, se sent? Sí. Bé, primer de tot, moltes gràcies a Cristianisme i Justícia, a les altres organitzacions cristianes, per haver-nos convidat a la xarxa d'economia solidària. Jo us explicaré molt sintèticament, primer de tot, què és la xarxa d'economia solidària i després em centraré sobretot a parlar què entenem nosaltres per economia solidària. I la xarxa d'economia solidària és una organització d'organitzacions, és a dir, de cooperatives, de cooperatives de treball, de cooperatives de consum, d'associacions i fundacions que treballen en el camp social i comunitari, també de persones individuals, que pensem doncs, que diguem-ne, una altra economia no solament és que sigui possible i necessària, sinó que ja l'estem construint dia a dia, moltes vegades des de llocs petits, des de llocs poc visibles, però que l'estem construint amb uns altres valors. La xarxa d'economia solidària és una xarxa catalana que va començar l'any 2001, quan algunes persones del moviment cooperatiu català vam anar doncs, al primer Fòrum Social Mundial de Porto Alegre i allà vam descobrir que existia tot un moviment internacional d'economia solidària, que a vegades se'n diu també economia social o socioeconomia solidària, molt potent sobretot a Amèrica Llatina, i vam pensar, vam voler enllaçar-nos amb aquest moviment internacional i vam constituir la xarxa catalana d'economia solidària, la XES. En aquests moments estem coordinats doncs, amb altres xarxes d'economia solidària a l'estat espanyol, que tenen el nom de REAS, Red de Redes d'Economia Alternativa i Solidària, i estem coordinats també amb RIPES, que és la xarxa intercontinental d'economia social i solidària, que està organitzada en tots els continents del món. Què fem nosaltres? Què fem la xarxa d'economia solidària? Doncs, no sé, potser ens coneixereu, potser us heu sentit parlar o potser hi heu anat a alguna de les dues edicions que hem fet de la Fira d'Economia Solidària, que hem fet a la Sant Andreu, a la Fabra i Coats de Barcelona, el mes d'octubre, ara anem preparant la tercera, on és un moment per mostrar com una altra economia ja existeix, ni que sigui petita, no? I fer tota una sèrie de debats i de tallers doncs, per seguir avançant. També des de fa 6 anys doncs, hem tirat endavant el que anomenem un balanç social, que penso que té moltes similituds amb el balanç del bé comú, que ara ens comentava la Mercè, un balanç social en el qual les nostres empreses, les nostres cooperatives, les nostres entitats s'examinen d'alguna manera i a part d'un balanç comptable fem un balanç on mesurem la nostra implicació, la nostra aportació en termes de democràcia, en termes d'igualtat, en termes doncs, de participació comunitària, en termes de qualitat laboral, en termes de qualitat professional, en termes de sostenibilitat. Això també és una altra cosa que impulsa la xarxa d'economia solidària des de fa, ja dic, 6 anys. A part d'això, hem tirat endavant projectes per intercooperar totes aquestes entitats i aquestes empreses, etc. Bé, això per caracteritzar molt ràpidament qui som i què estem fent, però parlem ara sobretot de l'economia solidària, què entenem per economia solidària. Primer de tot, dic que el nom varia molt de país. Nosaltres, a mi m'agrada concretament parlar d'economia social i solidària, però hi ha qui parla d'economia social, hi ha qui parla d'economia cooperativa, hi ha qui parla d'economia comunitària, hi ha qui parla d'economia popular solidària. És a dir, a cada lloc del món, perquè és un moviment estès arreu del món, té el seu terme a partir d'una tradició. Podríem dir que els orígens de l'economia social i solidària són molt antics, jo diria que són tan antics com la mateixa humanitat. Perquè, com ens recordava la Mercè, encara que pretenguin fer-nos creure allò del homo lupus lupi, no? Doncs que aquí impera la llei de la selva,
El cert és veritat que hi ha força llei de la selva, però bàsicament, si estem vius, és perquè aquí hi ha grans històries de cooperació humana. I llavors la cooperació econòmica, la cooperació per resoldre necessitats entre les persones, és tan antiga com la mateixa humanitat, si no, no hauríem arribat on hem arribat en aquests moments. I per tant, aquesta economia comunitària, aquesta economia destinada a satisfer necessitats, ha anat adoptant diferents expressions al llarg de la història. Tots recordarem històricament els gremis medievals o les confraries de pescadors o les mutualitats de previsió social. Bé, doncs, tot això han estat expressions que avui dia consideraríem expressions d'economia social i solidària, però que avui tenen unes altres manifestacions. Si anem més a la història, doncs anem a la història moderna i contemporània, des del capitalisme, doncs a finals del segle XVIII i principis del segle XIX, doncs hem de parlar del cooperativisme, no? El cooperativisme, doncs, com una gran, jo diria, una gran invenció social, una gran innovació social que fan les classes populars, que fan la gent treballadora, que fa la gent camperola, farta de sentir-se explotada, doncs, pel patró, i que s'autoorganitza d'una manera democràtica per cobrir necessitats d'un lloc de treball, necessitats d'un consum, doncs, més barat i més sa, etc, etc. I això durant el segle XIX es va desenvolupant com a cooperatives, doncs, de treball, cooperatives de consum, cooperatives agràries, cooperatives de crèdit, etc, etc. Arriba al segle XX i sobretot la segona meitat del segle XX, i aleshores, a més de cooperatives de tota gamma, doncs comencen a proliferar les associacions, les fundacions, fins i tot projectes que no tenen una formalitat jurídica, però que a la pràctica estan funcionant, estan fent economia sota principis i valors que podrien dir principis i valors cooperatius, com la igualtat, la democràcia, la solidaritat, etc. I bé, tot això, que no para de créixer, sobretot des dels anys 80, arran de les successives crisis estructurals del capitalisme, és a dir, el moviment d'economia solidària va començar a créixer d'una manera molt important als anys 80 a Amèrica Llatina, en tota la crisi del deute extern, la gent es va haver d'autoorganitzar perquè ni mercat ni estat satisfeien les seves necessitats, i llavors van començar a crear els emprendimientos, que diuen, d'economia popular, d'economia solidària, després això va passar a Europa, Àsia, etc. Doncs bé, doncs això en aquests moments té diferents manifestacions formals, jurídiques, però l'important no és, doncs, si és una cooperativa, és una associació o és no sé què, sinó l'important és l'esperit que hi ha darrere. Jo diria que l'esperit que hi ha darrere, el que entenem per economia social i solidària, per dir-ho molt ràpidament i molt sintèticament, el podríem caracteritzar per tres coses. És a dir, podríem dir, doncs, que economia social i solidària són aquelles formes de fer economia, aquelles pràctiques econòmiques que compleixen tres característiques. Primera característica, doncs, que són formes de fer economia que tenen com a objectiu no el lucre, sinó la satisfacció de necessitats humanes. I necessitat humana pot ser un lloc de treball digne. Necessitat humana és un consum, doncs, més assequible o més sa, més equilibrat, més ecològic. Necessitat humana és una educació digna pels nostres fills. Això són necessitats humanes. Llavors, el lucre, és a dir, l'afany d'aconseguir més i més diners per omplir-se les butxaques, la maximització del benefici, això no entra en aquests projectes. La qual cosa no vol dir que aquests projectes, molts d'ells, els que estan en el mercat, no hagin de tenir moltes vegades un benefici, certament, però aquest benefici es reinverteix en la mateixa activitat. No va parar a les butxaques de les persones més enllà del sou digne, doncs, per haver fet un treball. I, per tant, primera característica de totes les iniciatives d'economia social i solidària, satisfer necessitats, orientació, capacitat de satisfacció de necessitats pròpies o de la societat i no pas cap al lucre. Segona característica, com es fa això? Doncs això es fa la gent organitzant-se democràticament. És a dir, nosaltres considerem que l'economia social i solidària és una de les peces claus per democratitzar l'economia, i considerem que, també, que si no es democratitza l'economia, la democràcia política no en serveix de res, perquè els que manen són aquests que eufemísticament s'amaguen sota el nom dels mercats, que voten cada dia sempre. I, per tant, hem de democratitzar la societat. Per democratitzar la societat hem de democratitzar l'economia, i una forma de democratitzar l'economia a nivell de microeconomia és democratitzar les empreses. Per tant, una iniciativa d'economia social i solidària s'ha de basar en la democràcia, que vol dir que les persones que participen activament al projecte són les que decideixen.
I a partir d'aquí hi haurà formes de democràcia doncs, més representativa, més directa, més participativa, segons el tarannà, segons la dimensió, segons moltes característiques de cada projecte en concret. Perquè estem parlant d'un món que és molt heterogeni, estem parlant de centenars de milers de projectes al món. Penseu que només cooperatives al món ja n'hi ha 700.000. Per tant, si sumem associacions, fundacions del camp social, etc. Per tant, hi ha una gran diversitat. Però hi ha un principi democràtic, una persona, un vot, les decisions més importants es prenen a les assemblees generals i els representants són elegits democràticament. I tercera característica, això estaria bé des del nostre punt de vista, però seria que ens estaríem mirant encara una mica massa al melic. I per tant, l'economia social i solidària necessita una tercera característica, que és dir, molt bé, solidaritat interna, democràcia interna, però també compromís social amb el teu entorn, com a mínim, compromís social i ambiental. Per tant, podríem dir que l'economia social i solidària són aquelles pràctiques d'economia, que ara diré què vol dir això, que s'orienten a satisfer necessitats humanes, que es gestionen democràticament i que actuen amb responsabilitat social, amb compromís social. I això jurídicament es pot plasmar de moltes maneres. El nom no fa la cosa, ni la fórmula jurídica tampoc. A vegades hi pot haver una societat limitada que actuï amb aquests principis i una cooperativa que no. Molt bé, la societat limitada, nosaltres considerem que és economia solidària i aquella cooperativa no ho és. El nom no fa la cosa. De què estem parlant quan parlem de pràctiques econòmiques? Doncs, d'alguna manera estem parlant d'una banda de tot el que fa referència a la producció, al món de la producció, és a dir, de projectes econòmics, moltes vegades empresarials, que es dediquen a produir béns i serveis, de tot tipus, el sector agrari, sector secundari, terciari, de tot tipus. Però també estem parlant de consum, i més ben dit, abans de parlar de consum estem parlant de la comercialització d'allò que es produeix. Per tant, estem parlant de comercialització justa. A mi m'agrada més parlar de comercialització justa que no pas de comerç just, perquè crec que el comerç just, almenys tradicionalment, el circumscrivim mentalment doncs, a les relacions, intentem que siguin més justes, menys desiguals, entre els consumidors del nord i els productors del sud, en allò que tradicionalment es diu les economies de les postres, el cafè, el cacau, etc. Això està molt bé, és imprescindible, però alhora a nosaltres ens agrada obrir més el camp i escolta, les polítiques o les compres a quilòmetre zero, el consum de proximitat, això també és comercialització justa. El crear cooperatives de consum agroecològic, com hi ha en molts barris i ciutats d'aquest país, on participen d'una banda els consumidors i de l'altra els pagesos, i entre ells han d'arribar a acord sobre què produeixen i a quin preu i a qui comparteix el risc, això també és comercialització justa i això també és economia solidària. Per tant, no solament estem parlant d'una producció, sinó estem parlant d'una comercialització i també hem de parlar, per tant, d'un consum, és a dir, tot allò que anomenem consum responsable, és a dir, un consum conscient, un consum ètic, un consum solidari, un consum cooperatiu, un consum ecològic, tot això és economia solidària. Un consum responsable que són pràctiques que fem doncs, alguns i algunes de nosaltres, però que també han de fer les administracions públiques, i també han de fer les empreses, i també han de fer les associacions. Per tant, economia social i solidària ja tenim que és la producció cooperativa, per entendre'ns, és la comercialització justa, és el consum responsable, però també, i jo d'això no us en parlaré ni borrall, perquè aquí tenim el Jordi Banyes, són les finances ètiques. Evidentment, les finances ètiques i solidàries formen part doncs, de l'economia social i solidària, a la nostra manera d'entendre. I potser jo m'hauria aturat aquí si hagués parlat d'això doncs, ara fa 10 anys, però l'economia social i solidària és un moviment viu, és una pràctica, més que una teoria, és una pràctica, i per tant es van incorporant noves formes. Per exemple, doncs el 2012 o el 2014, més ben dit, us he de parlar també d'una altra branca que s'està desenvolupant amb molta força a ciutats com la nostra, que és tot el tema de les monedes socials, de les monedes locals, de les monedes comunitàries. Doncs bé, les monedes socials que serveixen per donar crèdit a projectes que no tenen crèdit dels bancs convencionals, que serveixen per afavorir el desenvolupament dels nostres municipis, etc. Doncs les monedes locals també formen part, també són proves i iniciatives i experiments de l'economia social i solidària. I els pressupostos participatius que es fan a ciutats com el Figaró o a Santa Cristina d'Aro, per exemple, a casa nostra, que venen del Brasil, del Porto Alegre, a la mesura que serveixen per distribuir en un municipi l'excedent que hem produït entre tots, que hem pagat entre tots els nostres impostos, els pressupostos participatius, també és una altra branca d'aquest arbre, que és l'economia social i solidària.
Per tant, de què estem parlant quan parlem d'economies socials i solidàries? Estem parlant de treball cooperatiu, de consum responsable, de comercialització justa, de finances ètiques, de monedes socials, de pressupostos participatius, de formes solidàries per distribuir la riquesa. I per tant, podem veure doncs, com l'economia social i solidària està present, ni que sigui d'una manera minoritària, doncs, en totes les fases del cicle econòmic convencional. I això ens dona doncs, la possibilitat, no? una certa esperança de poder vertebrar tot això, de poder-li donar més consistència precisament per ajuntar-ho. Per a què està servint en aquests moments l'economia social i solidària al nostre entendre? Doncs primer clarament està servint perquè hi hagi molts milions de persones al món que mengen. I això no ho dic jo, això ho diu la FAO, ho diu les Nacions Unides, ho va dir el 2012 quan va declarar any internacional de les cooperatives el 2012. Gràcies a les cooperatives agràries hi ha molta gent als països del sud que menja. Per tant, està servint per resoldre necessitats bàsiques com l'alimentació, com llocs de treball. Hi ha 100 milions de persones que treballen només en cooperatives, no sumo altres formes d'economia social i solidària. Està creant llocs de treball digne, està creant doncs, formes de salut i d'educació que si no tindrien accés a moltes persones, està creant un dret al crèdit a través de les cooperatives de crèdit o les cooperatives de serveis financers que si no tampoc serien persones no solvents a la banca convencional. Per tant, primer de tot, què està fent l'economia social i solidària? Bé, doncs està fent que per milions de persones del món diguem, aquesta vida sigui una mica millor. I això és molt. Però jo diria, nosaltres diem que està fent dues coses més, a més aquesta que és bàsica. La segona cosa que està fent és generar valors alternatius, generar valors d'una altra societat, valors contrahegemònics, digueu-li com vulgueu. És a dir, una empresa que és propietat dels seus treballadors o dels seus consumidors i que funciona mínimament bé d'una manera democràtica, doncs és una escola de democràcia, naturalment. És una escola de ciutadania. I estar en una empresa que és seva, juntament amb les seves companyes i companys, i aprèn a gestionar-la col·lectivament i democràticament, després quan surt i va al barri, acostuma a ser una persona més activa, perquè no entén, la democràcia és contagiosa, és encomanadissa, tu no pots ser molt participatiu a la teva cooperativa i després potser desentendre de tot el món. Per tant, són escoles de ciutadania activa, són escoles de valors, de solidaritat, d'igualtat, de suport mutu, de cooperació, naturalment. Per tant, a part de resoldre necessitats, està creant valors, està canviant persones. I en tercer lloc, jo diria que ja en aquests moments més clarament que mai, des de la crisi que va començar el 2008, està diguem-ne, en el focus, en la lupa, de diferents corrents socials i polítics, de diferents científics socials, de diferents economistes que veuen en l'economia social i solidària com una possibilitat, com un instrument que pot ajudar o bé a civilitzar aquest capitalisme tan salvatge que tenim en aquestes darreres dècades, i aquí tindríem, per exemple, Josep Stiglitz, no? Doncs, Premi Nobel d'Economia, cap d'estudis del Banc Mundial, etc., doncs que considera en els seus escrits l'economia social i solidària, el cooperativisme, com una manera, juntament amb augmentar l'empresa pública, doncs, com una manera d'equilibrar aquest capitalisme desfermat i salvatge que tenim. Per tant, hi ha moltes propostes de dir, home, les cooperatives, l'economia social i solidària, si la desenvolupessin més, això podria ajudar doncs, a recuperar aquest estat del benestar, que més o menys a casa nostra començàvem a tenir una mica, més una mica. I després hi ha altres autors, hi ha altres corrents, que consideren doncs, que el capitalisme tal com està ara és irreformable, que hem d'anar cap a una altra societat doncs més justa, més igualitària, més sostenible ecològicament, que això no es pot fer dins del capitalisme, i que veuen també l'economia social i solidària, es fixen i, ostres, per què no fer que moltes empreses, aquest nou sistema econòmic, funcionessin com funcionen les cooperatives? Per què no fer que el sistema financer fos com és Fiare, com és el COP 57? I per tant està servint també com a laboratori, com a font d'inspiració de nous models alternatius doncs, al capitalisme, sigui per reformar-lo, sigui per substituir-lo. En qualsevol cas, des de la mateixa economia social i solidària, diguem-ne, jo no vull acabar doncs, aquesta intervenció sense dir-vos que encara és un moviment que, tot i que aquests darrers anys és cert que està creixent molt ràpid, i suposo que la necessitat no, que tenim les persones doncs, això d'un lloc de treball mínimament digne, doncs, un ingrés, de compartir coses, doncs, evidentment doncs, fan que el caldo de cultiu doncs, faci que aquests darrers anys
doncs nosaltres experimentem que estan creixent, s'estan multiplicant molt les iniciatives i les proves, perquè estem provant molt, però també és cert que no deixem de ser un moviment minoritari, un moviment que evidentment està emergint, però que necessita consolidar-se i necessita millorar moltes coses. No? Jo diria que tenim molts reptes dintre el mateix sector de l'economia social i solidària, molts reptes que la xarxa d'economia solidària, en el cas català, intentem, a la mesura del possible, anar progressant. Alguns reptes que tenim, no? I amb això acabo. Bé, una banda, tenim el repte d'aliar-nos a la pràctica amb els moviments socials que a casa nostra, per exemple, estan lluitant contra les retallades, que a casa nostra estan intentant mantenir els drets socials, els drets laborals. Nosaltres entenem que no veiem l'economia social i solidària com la clau de tot, com la panacea de tot. Pensem que som una peça més d'un puzzle, i per tant que no ens podem una vegada més mirar el melic, sinó que hem d'anar a estrènyer llaços amb altra gent que des d'altres àmbits, sigui des de l'economia, des de la política, des dels drets, està intentant millorar la nostra societat. I això mateix, que diem d'establir aliances amb els moviments socials, també volem i ho estem fent amb això que s'anomena amb les economies crítiques, és a dir, l'economia social i solidària bàsicament és pràctica, a partir d'aquí anem destil·lant teoria, però bàsicament partint de pràctica, gent que estem treballant, gent que estem consumint, gent que estem finançant dintre una nova manera d'entendre l'economia, i a partir d'aquí anem teoritzant sobre el que ens va bé, el que no ens va bé, etc. Però som conscients que per crear una nova manera d'entendre l'economia, hi ha, abans que nosaltres i paral·lelament a nosaltres, moltes altres economies crítiques a les quals hem d'entrar en contacte i de les quals hem d'aprendre. No? I per tant, per exemple, l'economia feminista, l'economia ecològica, fins i tot l'economia del bé comú, per què no? És a dir, l'economia solidària vol entrar en diàleg i vol aprendre i compartir amb altres maneres de practicar i d'entendre l'economia, d'una manera alternativa a la capitalista. Un altre repte que tenim, vertebrar-nos, articular-nos, és a dir, això que us he explicat abans, tenim en aquests moments alternatives, embrions, una altra manera de fer economia en el treball, en el consum, en les finances, en la moneda, fins i tot. Quin és un dels problemes que tenim? Doncs que cada iniciativa una mica va a la seva. És molt difícil quan algú comença una cosa i dius, escolta, t'has de coordinar, sí, però no tinc temps. Bé, doncs no, ens hem de coordinar, hem de vertebrar, perquè si això ho ajuntem, estem creant un mini prototip de com podria funcionar una altra economia. Per tant, és el que nosaltres anomenem crear un mercat, però que no sigui el mercat capitalista desregulat d'aquests moments, sinó crear un mercat social, un mercat solidari. Per tant, començar cada vegada més a intercooperar entre nosaltres, a negociar entre nosaltres, a comerciar entre nosaltres. Què fan els cooperativistes? On tenen els diners els cooperativistes? Els 40.000 cooperativistes que hi ha a Catalunya? Doncs clarament els haurien de tenir a una banca cooperativa, els haurien de tenir a FIADE, o els haurien de tenir a COP57. Què consumeixen aquests cooperativistes? I els que consumeixen responsablement on treballen, a la caixa? Bé, doncs es tracta d'anar cada cop com a persones i com a organitzacions ser, si m'ho permeteu la paraula, més coherents també econòmicament, que les idees no vagin d'una banda i la butxaca vagi d'una altra. Bé, per tant, es tracta d'anar vertebrant tot aquest sector. Es tracta també, en el cas de, jo aquí estic parlant d'una banda, de realitats molt informals, no? Que no necessiten fins i tot ni ser una associació jurídica, un grup de consum responsable en un barri, però també estic parlant d'empreses, d'empreses grans moltes vegades, com cooperatives de treball. Doncs bé, en el cas de les empreses, moltes vegades hi ha un paradigma dominant de dir no, escolta, hi ha una sola manera de fer empresa. Tu està molt bé que siguis cooperativa, el que vulguis, però escolta, tu has de gestionar la teva empresa si vols funcionar, si vols ser eficaç, poca democràcia, perquè això és un merder i fa molt lent, has d'anar orientat a beneficis, i què passa? Doncs que necessitem anar construint, que ja ho estem fent, un corpus, unes formes de gestió que siguin pròpies, que siguin alineades, que es diu avui dia, amb els valors que defensem, amb els valors de la cooperació, de la democràcia, de la solidaritat, i això no és senzill, perquè hem de competir amb altres grans empreses que no juguen així, les condicions laborals no són igual de dignes, els treballadors no hi participen, etc. Per tant, aquí tenim també un altre gran repte. I acabo amb un últim repte, i és que nosaltres, així com pensem que som una part més d'una alternativa i que hem de, per tant, d'entrar en diàleg i aprendre i treballar juntament amb altres moviments socials que estan pel canvi social i amb altres economies crítiques, també pensem que les administracions públiques hi tenen molt a dir. I per tant, nosaltres
comencem a pressionar les administracions públiques. Per què? Doncs per fer coses tan senzilles com dir, home, si resulta que es calcula que les administracions, siguin les locals, diguem les catalanes, les estatals o les europees, de mitjana reporten entre un 16 i un 18% del PIB, què passaria si aquest 16 o 18% del PIB que va doncs, a compra, compra de productes i serveis públics, si s'exigís doncs, que només s'hi poden presentar les licitacions aquelles empreses que compleixin, siguin cooperatives o no, és igual, que compleixin simplement els valors que teòricament se suposa que té la nostra societat, i que fossin empreses on els treballadors participen, que fossin empreses no contaminants, que fossin empreses que destinessin part dels beneficis a causes socials, doncs això ja només alteraria en un sentit positiu al nostre entendre tota l'economia del país. Per tant, entenem que des de les polítiques públiques es pot afavorir aquest sector emergent d'economia social i solidària, o pel contrari se'l pot marginar, que més o menys és el que passa en aquests moments. Per tant, per acabar, doncs moltes esperances, molta efervescència, molt d'anar creixent, però sabent que tenim l'ampolla amb una part plena, però l'altra buida que l'hem d'omplir amb altres persones i amb altres projectes tan legítims com el nostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per obrir-nos a aquest món tan gran i immens de l'economia social solidària. I ara, la tercera paraula per Jordi Ibáñez, ens parlarà de les finances ètiques en el marc d'aquesta economia social i solidària. Molt bé, doncs bé, bona tarda. Malgrat que estic una mica constipat, em sento també com a casa, no només perquè estic al costat del meu germà, sinó perquè realment també Justícia i Pau i Cristianisme i Justícia també és una mica casa meva i per tant m'hi sento molt a gust. A mi quan em demanen alguna proposta a un ponent per parlar d'economia solidària, a la Mercè no la coneixia i per tant la començaré a tenir més en compte. També cada vegada tots els temes del bé comú s'estan imposant més i són un bon camí, però sempre acabo assenyalant el pobre Jordi García perquè em sembla un referent per mi en tot el que és economia solidària. I a més m'ho posa molt fàcil per explicar el que és finances ètiques. O sigui, quasi em podria estalviar els 18 minuts d'intervenció que em queden dient que al final una experiència de finances ètiques no és res més que una pràctica més de l'economia solidària, però en el sector de les finances, i amb això acabaria. Podria dir, bueno, i aquí comencem el debat, no? Perquè realment és així, no? Però bueno, sí que aportaré alguna cosa més, encara que sigui per justificar el sou, aportaré alguna cosa més dient que, clar, en el camp de les finances, les pràctiques d'economia solidària d'aquesta crisi han sortit molt ben parades. I jo crec que hem de poder treure pit d'això d'alguna forma. I no estic parlant només de les finances ètiques, sinó en conjunt de les finances cooperatives. Les diferents cooperatives de crèdit que hi ha a l'Estat, en tota la història d'aquesta crisi, en els 6 anys i escaig de crisi que portem, ni una sola cooperativa de crèdit ha hagut de rebre diners del famós FROP. Cap de les cooperatives de crèdit que existeix avui dia i de les que han existit en els darrers anys ha necessitat ni un sol euro de l'Estat per ser rescatades. Encara us diré el contrari. El contrari. Del fons de garantia que tenen les cooperatives de crèdit s'han hagut d'utilitzar una part per ajudar a rescatar la resta de banca. O sigui, per posar un exemple, sabeu que el Catalunya Caixa és un altre cas que encara està cada vegada més damunt de la taula, ja veurem com es resol, i és el cas que potser més ens afecta aquí a Catalunya, però l'experiència, per exemple, de la Caixa Galícia és una entitat que en el seu moment va rebre 9.000 milions d'euros de rescats, del qual ara se n'ha venut la totalitat a un banc veneçolà i s'ha venut per 1.000 milions d'euros. Vol dir que aquelles promeses que ens deien que al final no perdríem diners perquè aquestes entitats acabarien sent sanejades i que per tant recuperaríem, l'Estat recuperaria la inversió que ha fet, doncs a la pràctica no ha sigut així. I els contribuents i també les cooperatives de crèdit, per tant amb l'aportació del seu fons de garantia, doncs hem ajudat
a salvar per després vendre entitats financeres que abans no ens donaven un servei. I per tant jo crec que val la pena dir que les finances cooperatives, malgrat ser una petita part del conjunt, del pastís, de les finances, doncs són experiències que valen molt la pena. I valen molt la pena sobretot perquè si ens fixem en les que coneixem, les cooperatives de crèdit han nascut en entorns molt propers, on en el dia a dia les persones que governen i que porten aquestes entitats financeres s'han anat enfrontant amb els seus socis, a les assemblees, a les trobades, als pobles, als barris, etc. etc. I per tant, no els han deixat mai que els diners recollits dels seus socis anessin a parar a mercats financers internacionals, a hipoteques subprime, etc. etc. mentre hi havia necessitats del poble de finançament. I aquest és una gran part de l'èxit de les finances cooperatives. La figura del soci, que en una gran societat anònima que és un banc, el soci és efectivament un anònim i per tant té molt poques possibilitats de controlar el banc. Perquè a més les accions ja sabeu que són intermediaris sempre, no? Que tu compres un fons, aquest fons compra un altre fons i al final no se sap qui és el propietari d'aquell banc. No? En una experiència de finances cooperatives això no és així, cada dia t'enfrontes, com és en el cas de les entitats de finances ètiques, t'enfrontes als teus socis i com t'enfrontes als teus socis no et queda altre remei que fer-ho. No? I per això a mi m'agrada molt entendre, malgrat que no és el model únic, que les finances ètiques són una part d'aquest conjunt de les finances cooperatives. És una part d'aquest conjunt, ni les finances cooperatives són totes ètiques, ni tampoc totes les banques ètiques són cooperatives. Però en el projecte en el que jo formo part, i no només en el projecte que jo formo part, sinó en la majoria de les experiències de finances ètiques presents a Catalunya, el model que s'utilitza és el model de les finances cooperatives. I deixeu-me dir que tenim una gran sort aquí a Barcelona, concretament a Barcelona, en tota Catalunya, però concretament a Barcelona. Jo crec que no hi ha lloc a Europa on hi hagi més possibilitats o més varietat de projectes de finances ètiques. A la ciutat de Barcelona tenim, a part de FIARE, tenim el COP57, tenim OICOCREDIT, tenim CASH, que és un projecte promogut per la Cooperativa Integral Catalana, i tenim l'SCAF, que és un altre projecte de banca comunal o de petits estalviadors o petits accionistes que entre ells estalvien i es presten diners. No? Per tant, i Acció Solidària contra l'Atur, que és un projecte que si bé no gestiona estalvis del públic, per això no l'entro dins de les experiències bancàries, perquè no fa la intermediació completa, no captes estalvi per prestar-lo, però sí que fa una de les dues parts de la intermediació financera i a més ho fa amb molt d'èxit, efectivament, jo crec que sí que val la pena citar-lo, que és la part de microcrèdits a persones aturades que estan buscant una alternativa laboral. I també Acció Solidària contra l'Atur està a Barcelona, o sigui que no teniu excusa cap dels que esteu aquí per no estar participant d'algun dels projectes de finances ètiques perquè els teniu de tots colors, incloent també fora de lo que són les finances cooperatives el projecte de banca Triodos, que respon a unes altres lògiques però que també ha fet un pas endavant en respecte a lo que és la resta de la banca convencional. Per tant, avui en dia per una banda tots els estalviadors o potencials estalviadors tenim diferents eines perquè els nostres diners al 100% poguessin estar dins de les finances ètiques i al mateix temps, jo crec que encara és més important, qualsevol projecte d'economia social i solidària que estigui ben muntat, que estigui ben plantejat i que realment els socis se'l creguin i l'estiguin tirant endavant amb èxit, cap d'ells es pot quedar avui dia sense diners per manca de finançament. O sigui, cap d'ells pot tancar avui per manca de finançament perquè al darrere tenim totes aquestes experiències d'economia social. Jo crec que això és molt, Jo crec que això és un gran èxit. Quines connotacions té l'economia social i les finances ètiques, no? O sigui, dins del que és l'economia solidària, utilitzant i vivint tots aquests valors de l'economia social, quines coses concretament quines coses concretament són les que nosaltres o com gestionem nosaltres aquesta activitat, aquesta intermediació financera, no? Perquè sigui considerada com a economia solidària. La primera és
l'aposta per un model sense afany de lucre. I aquí jo vull diferenciar entre dues coses que moltes vegades, quasi sense voler, les confonem. No? I el Jordi n'ha fet una referència, la Mercè també n'ha fet una referència abans. Una cosa és tenir com a objectiu aconseguir el màxim de dividends possible en una empresa, és a dir, jo entro a ser accionista o partícip, en el cas d'una empresa d'economia social, d'una empresa per guanyar el màxim de diners, això és una cosa, i una altra cosa és dir aquesta empresa no té aquest objectiu, no té com a objectiu la maximització del benefici, sinó que té un altre objectiu, qualsevol dels que citava abans també el Jordi, però per això tenim una necessitat, que és a final d'any fer més ingressos que despeses i per tant tenir un excedent. Ja parlarem de què fem amb aquest excedent. La majoria d'empreses d'economia social amb aquest excedent han pres una decisió i FIARE i moltes de les experiències d'entitats financeres ètiques han pres la mateixa decisió, que és no repartir-lo. Val? No repartir-lo. I això és el que d'alguna forma doncs, ens permet dir que dins de la base social de FIARE, si tenim una base social que és participativa perquè està organitzada de manera democràtica i a més és una entitat no lucrativa perquè no reparteix dividends, lo normal és que tinguem a la nostra base social doncs, socis tan il·lustres com Justícia i Pau, per dir un exemple, o Acció Solidària contra l'Atur, per dir un altre exemple, o qualsevol o moltes de les entitats que segur que quan mireu la llista de les entitats sòcies de FIARE podeu reconèixer. No? La gràcia d'aquest banc és aquesta. La gràcia d'aquest banc, de FIARE, la gràcia del COP57, la gràcia de totes aquestes experiències és que el fet de no repartir dividends ens fa tenir una base social molt compromesa que ens exigeix moltes coses. No? Ens exigeix, primer de tot, que prestem. Que cap dels euros que tenim a casa se'n vagi a finançar projectes que estan a l'altra banda del món funcionant en economies especulatives, etc. Si aquí a la casa tenim empreses d'economia social que els hi falta finançament. No? Ens exigeix que les avaluacions ètico-socials, és a dir, qualsevol sol·licitud de préstec, es faci des de lo local. No es faci des d'una teoria sobre el que és l'economia social, sinó que els propis socis en el territori s'organitzin de manera democràtica per elegir si un projecte és finançable o no des del punt de vista dels valors de FIARE. Se'ns exigeix que tractem els nostres clients de manera equitativa, és a dir, que no perquè tu tinguis més estalvi, a t'oferim un millor interès que una altra persona que té menys estalvi. Per tant, un altre principi bàsic, no sempre respectat, per dir-ho d'alguna forma eufemística, no sempre respectat en la resta de banca convencional. Sense afany de lucre també vol dir que nosaltres no demonitzem l'aplicació dels interessos o de les comissions. Si entenem bé el concepte de manca d'afany de lucre, podem entendre que una entitat de finances ètiques utilitzi dos instruments d'ingressos, com són els interessos i com són les comissions. Sempre que, i això és el que ens exigeix el nostre soci, aquestes comissions i aquests interessos, primer, no siguin abusius i segon, es quedin a dins del banc i no repartit entre els seus treballadors a base de bonus per beneficis o per maximitzar per haver tingut objectius financers assolits, etc. Vale? Se'ns exigeix també transparència. Difícilment podem demanar participació dels nostres socis si no som transparents i per tant totes les operacions de préstec les expliquem i les comuniquem. Se'ns exigeix rendició de comptes i per tant cada any en els diferents espais, no només en una assemblea global sinó en cadascun dels territoris expliquem el resultat de l'any anterior, com hem fet les coses, quins problemes hem tingut, etc. Se'ns exigeix també treballar en condicions de seguretat igual que la resta de banca, que aquesta és una pregunta que sé que me la faríeu després. Nosaltres utilitzem bàsicament per captar estalvi dos instruments, que són els que utilitza la banca convencional. Un, el capital social i un altre, els dipòsits. La diferència entre una cosa i altra és la mateixa que la banca convencional. Quan tu compres capital social d'un banc estàs comprant accions, quan compres capital social d'una cooperativa estàs comprant participacions. Les participacions a les cooperatives, igual que les accions a la borsa, al darrere no estan cobertes per fons de garantia de dipòsits. Per tant, aquestes aportacions sí que van a risc, però de la mateixa manera que aquestes aportacions
van a risc són les que et fan propietaris del banc. I sense aquestes aportacions de capital, nosaltres no podríem prestar els diners que l'altra gent ens deixa en dipòsit. I en canvi, els dipòsits, igual que la resta de bancs, estan sotmesos a un règim de control i vigilància per part del Banc Central i també es beneficien o es beneficiarien del fons de garantia de dipòsits en cas que hi hagués algun problema. Per tant, les mateixes condicions de seguretat que la resta de banc. Vostè pot ser client i utilitzar i contractar una llibreta d'estalvi, un producte, en fi, un compte corrent amb la seguretat que hi ha al darrere un fons de garantia, i vostè podria ser també soci d'aquesta entitat, embarcar-se en aquest projecte amb nosaltres o amb la resta de cooperatives de finances ètiques i participar per ajudar a construir. Se'ns exigeix també un compromís amb els deutors. És a dir, a nosaltres, com he explicat abans, també quan ens arriba una sol·licitud de crèdit, si veiem que val la pena, no la deixarem penjant per manca d'avals. I arribarem a acords, com hem arribat, amb entitats de garantia o amb altres institucions que vulguin garantir o que vulguin avalar els projectes més difícils, però ens comprometrem amb el client per buscar aquestes solucions. I aquesta és segurament la gran diferència que noten les entitats que sol·liciten un finançament a nosaltres amb la resta d'entitats financeres. I finalment, el nostre altre compromís també és la col·laboració mútua amb la resta d'entitats i de moviments socials, i per això també som partícips a moltes de les campanyes que organitza la societat civil, som presents al Fòrum Social Mundial, som presents en tots aquells espais en els que se'ns demana i en tots aquells espais en els que creiem que podem aportar coses. Jo no sé, Edu, si m'ha quedat algun minutet. Sí? Si m'han quedat alguns minutets, us aprofitaré per explicar la part de la falca publicitària, si no n'he fet prou. Però nosaltres a FIARE, en el moment actual, estem en un moment de transició molt interessant. Fins ara hem estat un agent financer d'un banc que és una cooperativa de finances ètiques italiana, que és Banca Popolare Ètica. És a dir, FIARE és un conjunt d'entitats i de persones d'aquí que li hem demanat a una cooperativa d'allà que sisplau vingui aquí per ajudar-nos a fer intermediació financera ètica. Així és com hem estat funcionant. I fins ara li hem agafat a la cooperativa italiana, a la Banca Popular Ètica, quasi pel coll, i li hem dit, escolta, finança'ns aquestes 150 operacions, més o menys, que són les que hem fet fins ara, d'empreses i entitats d'economia social. I Banca Popular Ètica a Itàlia les ha aprovat i els ha enviat els diners a aquestes entitats d'economia social aquí. I de la mateixa manera li hem dit, però perquè puguis fer això, Banca Popular Ètica, el que fem és també buscar-te clients. I fins ara hem estat buscant clients per Banca Popular Ètica i hem aconseguit 30 milions d'euros que s'han obert en llibretes d'estalvi a Itàlia. Però ara hem fet un pas més. En Banca Popular Ètica ens ha anat molt bé, és una cooperativa de crèdit, com he dit, de finances ètiques, amb l'afegit que és popular, és a dir, que ningú pot tenir més de l'1% del capital social, el qual implica que no hi hagi ningú que pugui tenir el poder fàctic o el poder real de la cooperativa, ningú té més de l'1% del capital i per tant no pot ningú influir més enllà de lo que es podria. No? I el que hem fet és casar-nos. El que hem fet és casar-nos. És dir, fins ara us representàvem i us buscàvem clients, ara fem un pas més. Anem a comprar un trosset de la vostra cooperativa i cadascun dels socis de FIARE, a més dels clients de Banca Ètica, cadascú dels socis d'aquí de FIARE, el Jordi Ibáñez, el Jordi García, l'Eduard Ibáñez, etc., ens hem estat comprant amb els diners que havíem posat en el capital social, en les accions, perquè ens entenguem, en les accions de FIARE, les hem anat posant en accions de la cooperativa Banca Popular Ètica. Ens hem comprat un trosset de la cooperativa. Aquesta cooperativa ha deixat de ser italiana i ara és també nostra, de tota la gent de FIARE, que està des de Barcelona fins a Bilbao, Galícia, Andalusia, inclús a Canàries, Balears, etc. Totes aquestes persones ens hem convertit en socis de la cooperativa, li hem demanat al Banc Central d'Itàlia autorització perquè el que eren ara oficinetes de FIARE, de representació d'un banc, es converteixin en sucursals bancàries. I estem en aquest procés actualment. El Banc Central d'Itàlia ha autoritzat això, i el Banc Central d'Espanya també s'ha sentit assabentat d'això i sap que ens ha de donar en breu
quatre dígits, els quatre famosos dígits dels comptes, per començar a operar, de manera que vostès ja no caldrà que siguin només clients de la cooperativa italiana o socis de la cooperativa italiana o socis de la cooperativa de Fiare, sinó que en un termini relativament breu tots els productes d'estalvi seran productes d'estalvi amb passaport espanyol. Amb la qual cosa tot serà una mica més senzill, podrem tenir comptes corrents i sobretot podrem agilitzar molt més tota la gestió de préstec. No? Estem en aquest camí. Jo acabaria dient dos coses. Una és que sempre se'ns diu o se'ns critica, no?, que portem anys dient ja arribarà, ja arribarà, ja arribarà, ja arribarà. I és cert, cada dia que estem més a prop, encara no m'ha arribat, però estem més a prop, però també som conscients de que si un vol anar ràpid ha d'anar sol, no?, però si vol anar lluny ha d'anar en companyia. I nosaltres hem optat per aquesta segona opció, d'anar lluny però en companyia. Anem poc a poc, però hem arribat en unes condicions, amb una massa crítica i amb una base social prou ampla com per estar segurs que això ja és irreversible i que tirarà endavant. No? I la segona consideració és que jo crec que tant l'economia social com les finances ètiques tenen la gràcia de ser una espècie de cavall de Troia també del sistema capitalista actual. No necessitem una regulació diferent, no necessitem fer cap revolució social per acabar imposant també els criteris de l'economia social i solidària. Amb els mateixos valors que hi ha ara podem entrar dins del sistema capitalista i transformar-los sense grans estirabots. No? I per tant això és una gràcia tant per uns com per altres. Moltes gràcies, Jordi, per ajudar-nos a entendre millor les finances ètiques. Crec que tots tres, com veieu, doncs han obert un ampli ventall d'alternatives i d'idees i de pràctiques i d'experiències per a una economia més humana, no?, més justa. Ara és el moment d'establir un diàleg, tenim no sé, 20 minutets, 25, amb tots tres, per tant, doncs, sou lliures de plantejar qüestions, comentaris, opinions, 1, 2 i 3. I pararem de moment, fem una segona tongada. 1. Tinc diverses preguntes a fer. Una és, bueno, això de quan funcionarà com a banc, per això t'ho estic dient ja fa 3 anys, i no hi ha manera que arribi, perquè ara només tenim triadors, no?, per funcionar com a banc, normal, convencional. Llavors, l'altra és això de les cooperatives. Va, hi ha gent que el que té por és de... ha de ficar uns diners com a cooperativa. Normalment, eh? Però hi ha gent que això no li acaba d'agradar. Perquè bueno, quan recolliré els dividends, clar, tothom va mirar sempre... I llavors li agradaria més comprar directament a la cooperativa sense ser cooperativista. Hi ha cooperatives que d'aquesta manera no poden funcionar, crec jo, em sembla. Després també... llavors també voldria preguntar, aquestes empreses, ara s'ha nombrat molt Fara perquè és molt bona, perquè gràcies a ella Càritas ha fet moltes coses, m'alegro pels que... Però jo avui precisament he tingut una discussió molt forta que dic que em sembla molt malament que s'accepti això quan ell per una altra part està matant, parlant malament o parlant bé, matant nens amb la misèria de l'altre món. Llavors vull dir, com ho tenim que solucionar això? I ara dic Zara perquè s'ho dic Zara, però n'hi ha moltíssimes caixes i bancs que vull dir, oh, és que jo aquest banc em dono tot això, Santander, el BBV, la Caixa, la, bueno, i un requisit tremendo, que per una part estan ajudant a que hi hagin armes, o sigui, maten i assassinen nens, i per l'altra part aquí estan donant amb llocs que estan afavorint a nens també perquè se salvin. Llavors jo aquí tinc una esquizofrènia molt forta. I després la diferència que tu has dit amb repartir dividends, per exemple, l'Ecocrèdit reparteix dividends, funciona, reparteix i llavors o te'ls quedes o els tornes, etc. I vosaltres no repartiu dividends. Llavors, quina diferència hi ha això? És ètic les dues coses, jo crec, no? I em sembla que no tinc res més perquè... Gràcies, felicitats per la taula, ha sigut molt, molt interessant. Jo faig una pregunta que no és una votat, faig una forma de pregunta, que en principi l'anava a dirigir a la Mercè Carreras, però la faig extensiva als altres membres de la tertúlia, per entendre'ns. Què és
si podríem entendre que l'economia del bé comú, o la banca ètica, o l'economia social i solidària, són com aplicacions, són com unes aplicacions, no l'única, o una versió laica de la doctrina social de l'Església, donat que podem trobar importants coincidències amb els principis. Això, per tant, en principi, per una banda. I per l'altra banda, l'altra pregunta que anava a fer, és amb en Jordi García. Fins quin punt, no sé si és gaire important o no, vostè no ha esmentat, per exemple, la taula del tercer sector, que és una organització que a nivell de Catalunya té molta marxa. Em dic de jo, parlo des dels mitjans de comunicació, des de la presència pública i tal. I voldria saber si senzillament fins quin punt són el mateix, són semblants, si és un tema, quines diferències o punts comuns tenen, si són diferències qualitatives, si són jurídiques o són de protagonisme. Això, diguem-ne, en tot cas. I llavors, un altre, diguem-ne també a Jordi García. Fins quin punt el cooperativisme o el mutualisme, podríem estendre fins i tot a l'associacionisme, si parléssim pel que diré, per exemple, dels clubs de futbol, però bé, em senyeixo amb els dos primers. Fins quin punt el cooperativisme i el mutualisme estan condemnades a ser entitats de poc volum econòmic, que tenen un sostre de vidre, per entendre'ns, però poden sobrepassar. Per exemple, i ho dic en funció de l'experiència que s'hagi viscut a Catalunya, la cooperativa més important fa uns anys d'això era la cooperativa de Guissona i s'ha convertit en una societat anònima. I, per exemple, per la Mútua General de Seguros, no sé què, parlo d'això, una cooperativa, una mútua, s'ha convertit també en societats anònimes, etc. Fins quin punt, diguem-ne, el cooperativisme, el mutualisme està condemnat a tocar les petites administracions econòmiques, per entendre's, perquè a partir de cert sostre es vegin obligades a convertir-se en societats anònimes. Això seré, deia lo de les associacions, o dels clubs de futbol, perquè la majoria s'han convertit en societat anònima, llevat d'alguna excepció, com per exemple el Barça. Gràcies. Bé, jo volia fer la mateixa pregunta que ha fet el senyor Ferreres, la volia fer a l'Ignasi, en el Jordi García, perdó, ja està feta, però li afegiria també aquí doncs, també el tema Mondragón. I li preguntaria si, doncs, no sé, les cooperatives tenen, a veure, entre cometes, jo sóc un gran simpatitzat de les cooperatives, has parlat de la fira d'entitats allà de Fabricots, allò era meravellós, jo totalment d'acord i totalment doncs, amb tu, amb tot el que has parlat, però els hi falta a les cooperatives algun instrument per flexibilitzar plantilles de personal? En el món en què estem i en el món en què vivim. Això dius, home, això és contra natura les cooperatives. No ho sé, però Fagor probablement ha patat per això. L'altre és per la Mercè Carreras. Com a economista doncs, has plantejat doncs, uns mecanismes per un nou sistema econòmic. En el tema macro has parlat doncs, de PIB, més producte del bé comú, que es concreta en creixement sostenible, rendibilitat financera tenint en compte la dignitat humana i governança participativa. Tal com has dit, doncs, ràpid. D'acord. I això com ho posem a nivell mundial? Perquè, és clar, aquest seminari és per un ordre mundial més just. Llavors, lligant la pregunta del senyor Ferreres, que jo també repeteixo en el Jordi i en tu, com aquestes experiències cooperativistes, com aquest plantejament, aquest sistema, nou sistema econòmic, com enganxem a la resta de la societat mundial? Com convencem els directius de la societat mundial perquè acceptin el bé comú i perquè no vagin en el bé particular? Gràcies, bueno, jo crec que hi ha prou qüestions, per tant, qui dels tres vol començar? Allà, primer,
Sí, com preguntaves, no? de les cooperatives, que dius que hi ha gent que, esclar, això d'haver de pagar, no?, per poder comprar una cooperativa, interpreto que estàs parlant, per tant, de les cooperatives de consum, no?, perquè les cooperatives de treball o altres no s'ha de comprar, diguem-ne. Que les cooperatives, no, la cooperativa és una associació de persones, no?, que té una dimensió empresarial i, clar, com a empresa necessites un capital mínim per poder operar, no? Llavors, de la manera més equitativa, no?, doncs és dir, doncs bé, doncs compartim entre una sèrie de persones, siguin consumidores o productores o treballadores, els diners que necessitem per tirar endavant el projecte. No? I per tant això fa que aquesta figura mutualista, de dir, a veure, doncs anem a produir o comprar entre nosaltres, i per tant, igual, la mateixa manera que som una organització democràtica, una persona, un vot, doncs vol dir que tots hem de contribuir, no?, doncs d'igual manera en el capital social d'aquesta cooperativa de consum. No? De tota manera, jo crec que les cooperatives de consum, i si pensem, per exemple, en Bacus, no?, doncs el capital social que exigeixen per poder ser soci o sòcia és absolutament irrisori, simbòlic, mínim, ni te n'adones. No? Bé, és una limitació en el sentit que, esclar, que estem parlant de projectes que són associatius, que són projectes militants, voluntaris, on les persones, doncs, aporten, han de portar, doncs, treball, han de portar diners. Els diners no venen, no?, ni del cel ni de les administracions públiques, i per tant d'alguna manera han de venir a les persones sòcies. No? I la mateixa llei moltes vegades limita també, doncs, perquè no es considera que es fa competència deslleial, limita també la possibilitat de compres de tercers. No? Per tant vol dir que tu t'has de fer soci d'aquella cooperativa de consum per després poder consumir. No? Després això que comentaves del cas de Zara o d'altres, no? Bé, jo crec que en això que s'anomena responsabilitat social empresarial o corporativa, l'ètica dels negocis, doncs tenim el 99% per desgràcia és cosmètica, no ètica, que és molt diferent. No? Llavors, doncs, efectivament, és a dir, si tu vas a, diguem, són les mateixes aquestes multinacionals, doncs, que exploten allà i aquí, perquè ara també explota, diguem, amb sous de misèria, en condicions de treball, doncs, molt dures a les persones que estan treballant també a l'estat espanyol, són aquestes mateixes organitzacions les que fins i tot creen les seves fundacions de responsabilitat social, que després dona els premis a empreses socialment responsables a elles mateixes. No? Llavors tens que, segons quines pàgines web miris de responsabilitat social, te n'adones que Telefònica és, diguem-ne, una gran empresa responsable socialment, i dius, Déu meu, però què esteu dient? No? Per tant, és cert que hi ha molta, molta cosmètica i molt poca ètica en aquestes empreses. Jo diria que una prova del cotó, i estic improvisant, potser es podria trobar exemples al contrari, però digue'm com tractes tu, empresari o empresa, els teus treballadors i el teu entorn immediat, i jo et diré com ets. És a dir, el que no és creïble, des del meu punt de vista, si tu resulta que estàs pagant sous, diguem-ne, de misèria, amb treball precari a la gent d'aquí, la resta és propaganda. Per tant, mirem com tenen els treballadors a les seves empreses, la gent que treballa on sigui, quines condicions laborals té, i això és la primera obligació. Després, la resta, evidentment, si podem, part de l'excedent es pot dedicar a causes socials, humanitàries, perfecte, però com estàs tractant els teus treballadors? La teva empresa està contaminant el teu territori? Quina consideració tens tu respecte al teu territori proper, on tens la fàbrica? Jo crec que això ens dona la mida de què és ètica i què és cosmètica. No? Això que comentaves, no? De fins a quin punt l'economia del bé comú, l'economia de les finances ètiques, l'economia solidària, són aplicacions laiques, deies, de la doctrina social de l'Església. Jo no puc parlar de l'economia del bé comú, ni tampoc parlar de les finances ètiques. Home, a veure, jo diria que la doctrina tampoc és el meu camp, però diguem-ne, el nucli dur en aquests moments de l'economia social i solidària, però vol dir l'únic, però el nucli dur segueix sent el món cooperatiu. I el cooperativisme, que neix, doncs, al llarg del segle XIX, doncs veu ideològicament de diferents corrents, i veu des dels corrents dels anomenats socialistes utòpics, doncs a corrents, doncs, a la doctrina social de l'Església, que alhora també vol ser, si no m'equivoco, un punt d'encontre, doncs, que estigui en el just mitjà, doncs, entre, doncs, el comunisme, per dir-ho així molt ràpid, i el capitalisme. Per tant, tots són en certa manera hibridacions, i en aquest sentit, doncs, jo crec que sí que podríem dir, doncs, que un dels corrents o de les fonts, doncs, de les que veu tot això, i el cas d'Amèrica Llatina és especialment clar pel que fa a la teologia de l'alliberament, que està molt implicada a la creació de projectes d'economia social i solidària, doncs, a Xile, a Ecuador, a diferents llocs, doncs, clarament és, diguem-ne, els corrents, doncs, més progressistes, no?, més preocupats
de l'Església per la seva societat, evidentment. Després, això que preguntem és la taula del tercer sector. Hi ha interseccions, naturalment, és a dir, a la xarxa d'economia solidària tenim cooperatives i tenim fundacions i associacions que alhora pertanyen a la taula del tercer sector. Però també és cert que la taula del tercer sector doncs, té una idea, o sigui, té un objectiu molt més, com diu la paraula, molt més sectorial, no? És a dir, empreses d'atenció a les persones. I que en part doncs, hi ha confluències amb l'economia solidària, perquè l'economia solidària doncs, està, té empreses, per dir-ho així, doncs, el sector industrial, el sector primari, per tant, bé, doncs, hi ha punts d'intersecció. No? Diria doncs, que són àmbits en què en part doncs, treballem plegats i en part treballem diferent. I després, això altre que es comentava, no? Doncs, fins a quin punt també el cooperativisme, el mutualisme, fins i tot deies l'associacionisme, estan condemnades a ser un tamany limitat, no? Tenen aquest sostre de vidre que esmentaves. No? I posaves el cas de l'antiga cooperativa de Guissona, no? Que és un cas d'aquells que jo dic de molt èxit. No? Una cooperativa agrària doncs, que obté tant benefici que arriba un moment que els socis que queden, una part dels socis que queden, diuen, saps què? Anem a canviar l'estatut jurídic d'això, serà ser cooperativa, farem una empresa mercantil pura i dura i si podrem quedar-nos els beneficis. I és així. Això passa, a vegades passa. Per tant, la pregunta general, no? Doncs aquest sostre de vidre, home, si penseu que una de les característiques més importants de l'economia social i solidària és la democràcia, i l'organització democràtica, més o menys representativa, més o menys participativa, doncs podeu ja intuir com un problema crític, una variable crítica és la dimensió, és a dir, és molt més fàcil doncs, que fem una organització democràtica i participativa, on tots sentim que és la nostra organització, si som 20 persones, que si ho passen som 50.000, perquè entre altres coses 50.000 és que no podem fer ni una assemblea general, perquè no tenim espai ni dinàmiques. Per tant, doncs, això d'una banda ja fa que el creixement així orgànic, no? Que el creixement purament incremental i escolta, com més grans siguem millor, doncs sigui un problema perquè és molt difícil que l'organització segueixi sent democràtica i participativa. I és per això que les millors experiències del cooperativisme creuen més en el creixement a través de xarxa, no? En la intercooperació que diem, si no tant créixer en volum, sinó anar-se replicant i després coordinar-se entre ells. No? Però hi ha un segon problema per aquesta escala de vidre. I és que d'alguna manera tot el peix està venut, per dir-ho així, una part del peix està venut. Què vull dir amb això? Segur que molts de vosaltres heu jugat un dia o altre al Monopoli. T'equivoco? Tens el Monopoli o sabeu de què va el joc. No? Doncs què passa quan els teus amics o les teves amigues estan jugant al Monopoli i tu arribes tard i ja fa una hora que juguen? Què passa? Doncs que s'han quedat tots els carrers, han començat a construir, edificar cases, hotels, i per tant, tu tens alguna possibilitat? Tens alguna possibilitat de guanyar? De sobreviure? No, s'acosteixen. Doncs bé, què passa en aquests moments? Home, que les normes del joc, és a dir, les normes del sistema, el capital, doncs bàsicament està en mans doncs, de les elites financeres, del gran empresariat, que les normes polítiques institucionals de funcionament de l'economia no són la cooperació, no és la democràcia, això no es premia, al contrari. Per tant, vol dir que, esclar, aconseguir avui dia, i enllaço amb l'altra pregunta, fer un Mondragón, l'any 2014, si no tenim ajuda pública, és impossible. Això era possible en l'autarquia econòmica de l'any 56, però avui dia és impossible. No podem fer grans indústries cooperatives. Per què? Perquè el cooperativisme és economia popular. I no crec que ni ajuntant els migrants d'estalvis, que intueixo que podem tenir tots aquí, puguem competir amb una gran indústria capitalista. Per tant, certament tenim un altre sostre de vidre, que és que el mercat està ocupat per grans grups oligàrquics, que el diner doncs, està en mans de qui està i no està en mans nostres, i que per generar negocis que competeixin, que sobrevisquin en aquest mercat, en sectors industrials, necessites un gran diner i necessites molts contactes polítics, afegeixo, necessites un gran diner per sobreviure, i això l'economia social i solidària no ho té. Per tant, per això també demanem polítiques públiques que afavoreixin especialment això i que converteixin, per exemple, empreses industrials en crisi en empreses cooperatives. No? I acabo amb el tema Mondragón. Clar, és molt difícil parlar, que nosaltres potser des d'aquí pensem en Mondragón i ens imaginem una sola cosa. No? Jo justament doncs, divendres passat vaig estar a Mondragón. No? Mondragón són 85.000 persones. Mondragón són 150 empreses, de les quals la meitat més o menys són cooperatives i l'altra meitat no. I són propietat de les cooperatives. Mondragón és des d'Eroski a Fagor, però és que Fagor no és el Fagor autodomèstics que s'ha enfonsat, és que hi ha
quatre o cinc favors, eh? I hi ha la caja laboral, hi ha una universitat que és cooperativa. Llavors vull dir que és un món molt divers, no? I valorar-lo tot, doncs, diguem-ne, amb un sol barem és molt complicat. Hi ha un Mondragón més cooperativista i un Mondragón que va més cap a l'empresa mercantil pura i dura, però tu m'ho preguntaves sobretot referint, no? Lligaves això amb el tema de la flexibilització de plantilles i amb això acabo. Tu deies, no seria possible, falten mecanismes, instruments a les cooperatives per flexibilitzar plantilles? A veure, jo diria, legalment no, perquè les cooperatives són societats jurídiques, es pot causar baixa, la majoria de socis poden, doncs, diguem-ne, acomiadar una persona, les raons, doncs, a una crisi econòmica són causa suficient per fer-ho, per tant no ens falten mecanismes. El que passa és que la immensa majoria de les cooperatives no volem aplicar-los. No volem aplicar-los. I aquesta crisi, no, aquesta crisi que abans explicava el meu company en Jordi, doncs, que deia, bé, l'economia social i solidària ha sortit reforçada. És cert, ha sortit reforçada. I ha sortit reforçada en el sentit que hem demostrat que en moments de crisi, en moments en què el mercat es contrau i tenim clarament menys feina, la meva cooperativa té menys feina, la meva cooperativa ha estat en un ERO, com moltes altres, el que no hem fet és acomiadar ningú. No hem volgut llançar ningú als lleons de l'atur. Llavors, solucions, doncs reduir-te jornada, reduir-te el sou, treballar més hores. Per tant, per què? Doncs perquè considerem que el treball, avui dia, mentre no hi hagi mecanismes de generació de renda que ens permetin resoldre les necessitats, és el principal mecanisme que tenim de supervivència. Per tant, evidentment, la cooperació i la solidaritat s'ha demostrat això. I per tant, la immensa majoria de cooperatives doncs, han acomiadat el mínim. I el mateix favor, aquestes 3.000 persones doncs, que han estat acomiadades, ja s'està, hi ha 1.000 que es recol·loquen, altres doncs, la comprarà una empresa. Per què? Perquè per nosaltres, les cooperatives de treball, el dret al treball és bàsic. I per tant, abans ens reduirem el sou, abans farem les 1.000 i 1 d'acomiadar un company o una companya. Per tant, jurídicament sí que hi ha mecanismes, però intentem no aplicar-los. I alguns sistemes estem molt contents de no fer-ho. Jo pel que deies de la doctrina social de l'Església, jo penso que en tant en quant l'economia del bé comú el que pretén, igual com les altres coses de les quals hem parlat, reconciliar l'ètica amb l'economia, qualsevol doctrina religiosa o qualsevol doctrina de valors que tingui en compte la persona humana, que tingui en compte la dignitat humana, va en aquesta direcció. Jo dic que la gent que ens dediquem a la recerca, doncs hi ha gent que és més analítica i per tant es dedica a buscar diferències i a buscar el detall. Hi ha altra gent que som més sintètics i que el que intentem és buscar les semblances i per tant intentar buscar valors comuns. Jo sempre he considerat que jo sóc una recercadora més aviat sintètica que analítica, per tant jo em perdo molt en els detalls i en canvi sempre intento buscar la síntesi, sempre intento buscar què és allò que tots els éssers humans ens identifiquem i que podem trobar com a bo. I una mica, quan vaig començar aquest projecte en Barcelona i Xina, i en Barcelona i Xangai, vaig anar en aquesta línia. No sé si estareu d'acord, però cada vegada que ho comento hi ha gent que m'ho diu, no? Els homes, per la seva cultura, han tendit a viure de cara a l'exterior, és a dir, entendre el món que ens envolta per mirar de millorar-lo, de fer-lo progressar i tal. Les dones, per la nostra tasca de viure internament i a casa, i estar més a prop a la vida, hem viscut més de cara a lo que és els temes més interns, emocionals i tal. Això fa que potser un home occidental i un home xinès els hi costi molt arribar a trobar punts d'unió. De fet, ahir, a la conferència que hi havia l'Alfred Pastor, haig de dir que l'Alfred Pastor va ser una de les persones que a mi em va animar a muntar aquest projecte, perquè l'Alfred Pastor treballa al FEIPS, que és l'Escola de Negocis de Xangai, a la qual jo també col·laboro amb algunes professores de l'Escola de Negocis del FEIPS, i ell va dir un dia, amb Xina hi podrem treballar, però no els podrem entendre mai. I jo vaig dir, ostres, tu dius això, que estàs treballant al FEIPS, i jo, en canvi, la meva millor amiga és xinesa, i l'entenc, i ens entenem. I ens vaig dir, ostres, doncs jo vull muntar un projecte entre Barcelona i Xangai, que és on hi ha el FEIPS, perquè vull veure si aquesta cultura que jo entenc que la Xina no és una cultura emergent, sinó que és una gran cultura de tota la història de les civilitzacions, que ha estat adormida 200 anys, però que té molt a aportar, doncs vaig pensar, ostres, potser sí, no? Però potser des del punt de vista de les dones sigui més fàcil, no? Perquè és més fàcil trobar aquests punts. I amb això vaig a el que tu em preguntaves, no? Com podem
aplicar això a un món global. Doncs nosaltres estem treballant a nivell local amb la Shanghai Women Federation. La Shanghai Women Federation està composada per 7 milions de dones. Hem de pensar, a Shanghai són 23 milions i d'aquests, doncs, aquests 7 milions, clar, evidentment està vinculat al partit i totes aquestes coses, però que estan totes classificades, arquitectes, advocades, artistes, les tens totes allà. No? Llavors, que nosaltres estem treballant directament amb ells i quan vam començar ens van dir vosaltres quantes sou? Vam dir, bueno, som dues. No? Però esclar, han vingut aquí a Barcelona, els hi hem organitzat actes a Casa Àsia, ens van demanar que els expliquéssim com fèiem les campanyes nosaltres de recollida de residus aquí a Barcelona, les vaig portar a l'Ajuntament, se'n van anar amb tota mostres dels nostres contenidors perquè l'Ajuntament les van rebre superbé. Jo estic a moltes organitzacions de participació ciutadana, estic al Consell de Dones de la Ciutat de Barcelona. De fet, l'alcalde Trias em va convidar a esmorzar perquè li expliqués un dia aquest projecte. Vull dir que és una cosa que s'està movent molt. No? I us haig de dir que els xinesos això del bé comú ho entenen perfectament, perquè precisament és una societat no gens individualista, per tant això del bé comú ho entenen molt bé. Llavors, evidentment que no pots dir democràcia, però pots parlar, ells diuen pequeño gobierno, gran sociedad, perquè hi ha un poder local molt fort. Llavors, evidentment, el gran partit comunista, res, però a nivell local, a nivell del districte de Jingan, el districte de Hongqiao, el tal, no sé què, allà tens tota la llibertat, perquè tu parles amb les dones, més les dones, com que ningú ens fa cas encara? Doncs podem fer moltes coses, vull dir, pots fer quantitat de projectes, ara mateix estem muntant, avui mateix hi havia un gran acte en el Museu d'Urbanisme de Xangai, no? Una cosa que fa la Shanghai Women Federation amb nosaltres, perquè els vaig dir que escolta, dic, estem organitzant la festa del 8 de març aquí a Barcelona, perquè no fem alguna cosa conjuntament? I m'han dit, oh sí, nosaltres muntem una festassa, ah, doncs val. I aquí tenim una de les participants del projecte que estem organitzant ara, una exposició on farem doncs, cinc disciplines, és a dir, tenim un arquitecte, una pintora, una escultora, una compositora d'aquí i una de Xangai, i aleshores parlarem d'això, no? del valor silenciat, és a dir, del valor de les dones i de totes aquestes coses. I trobem quantitat de coses per compartir lligades al bé comú. I a més tot això és economia no monetitzada. Aquí no hi ha ni un euro, o sigui, només tenim una web i per tant totes treballem de gratia i amore, no? Amb les estones que tenim. El nostre lema és kei, kei, bukei, bukei, que vol dir si puedes, puedes, si no puedes, no puedes. No? I com que totes són molt honestes, aportem el que podem. Bueno, això en quant a nivell local. A nivell global, bueno, hi ha l'estat de Bhutan, que treballa amb l'economia de la felicitat, però també hi ha a la London School of Economics, ja fa temps que es treballa sobre l'economia de la felicitat, hi ha les paradoxes aquestes sobre el concepte de la utilitat marginal decreixent del diner, és a dir, el diner quan tu l'acumules en un principi doncs és molt productiu perquè et dona molta felicitat, però a mesura que el vas acumulant molt, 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 ja no et dona tanta felicitat i per tant hi ha uns estudis que a partir d'una certa quantitat que estava al voltant dels 20.000 dòlars la felicitat ja no augmenta tant, hi ha moltes teories sobre això i vull dir que s'hi està treballant. I és més, el govern suís, per exemple, ja ha votat, van perdre, però van guanyar un 33%, la limitació de salaris. Per tant, són coses, i l'altre dia vaig sentir, que no ho havia sentit, no sé si és JP Morgan, que va ser el primer que va parlar entre els seus empleats de que no hi hagués una distància de més de 1 a 20, i ara la tenen de 1 a 300. Vull dir que totes aquestes coses ja hi eren, les hem anat pervertint, però podem retornar-hi. I per tant, a Davos, després que l'Estiglitz hagi dit tantes coses i tal, a Davos han parlat de la desigualtat. Perquè a més és de sentit comú, és a dir, si tu tens moltíssims diners, jo coneixia un que en tenia bastants i deia, escolta, un cop has menjat llagosta cada dia, vull dir, no, tampoc saps molt bé què fer-ne, no? Llavors, què passa? Que això no fa créixer l'economia, perquè aquell senyor es compra un cotxe, molt bé, dos, tres, però això no fa créixer l'economia. Si això ho reparteixes en 20 famílies que puguin menjar llagosta un cop al mes, això sí que fa créixer l'economia. Per tant, des del punt de vista de l'economia més bàsica, no té cap sentit que el capital s'acumuli en un lloc.
Perquè no hi ha manera, o sigui, la gent que té molts diners tampoc sap què fer-ne, llavors no se'ls pot menjar. Llavors té molt sentit repartir els diners. I com que els capitalistes no són tontos, el senyor Ford ja ho deia, escolti, jo haig de pagar els meus empleats el suficient perquè em puguin pagar, comprar el meu cotxe. Si no, escolti, si els tinc morts de gana, què em faré dels cotxes? Per tant, els capitalistes no són tontos, ja ho van entenent tot això. En quant a lo de la responsabilitat, social cooperativa, que és més maquillatge i tal, sí, precisament, si heu vist, l'economia del bé comú el que fa és que posa en aquí els valors i en aquí posa els proveïdors, els clients, els treballadors, els no sé què. Per tant, ja estem analitzant tot el que ell deia, no? O sigui, anem a veure no només què fa, sinó i els teus treballadors i tal. O sigui que l'economia del bé comú el que fa és una mica rascar la responsabilitat social corporativa i dir-li no, una mica més, no? I en quant al tema del que heu parlat del creixement i tot això, no? Clar, què passa? Una de les coses que a mi més m'agrada de l'economia del bé comú és això, o sigui, les persones no ens mengem les unes a les altres, no? Els caníbals n'hi ha poquets. Llavors, què passa? Per què les empreses que estan formades de persones es mengen les unes a les altres? És a dir, si les persones no ens mengem i ho trobem malament, per què les empreses s'han de menjar? Aleshores, què passa? Que arriba un moment que una empresa que més o menys funciona bé i que és social i que és tal, arriba una i diu, ostres, ara te la compro i la converteixo en una altra cosa. Doncs no, hauríem de poder no comprar les empreses i de poder-les deixar en un estat estacionari en el qual fossin rendibles i que no es poguessin comprar, que no ens poguessin menjar els uns als altres. I aleshores sí que podríem mantenir uns tamanys d'empreses que serien viables. I en quant al tema del problema de que quan es fa una empresa gran, hi ha una teoria que és la teoria del principal i de la gent. No? El principal és qui dona l'ordre i la gent és qui la compleix. Quan estàs en una cooperativa o en una empresa petita, doncs el que passa és que el principal, que som nosaltres que donem l'ordre, coneixem a la gent, que és el que el fa, i el podem controlar i tal. Què passa? Que quan això es va distanciant i arriba un moment que tu que ets el principal, que has posat els diners en allà, ja no saps qui el gestiona perquè això està tan lluny, és quan es trenca la confiança i es trenca tot. Per tant, això entra molt en el tema de la comunicació, però també de la participació del propi individu que no ha de deixar les seves funcions. És a dir, quan tu poses els diners en un banc o poses els diners en un lloc, has d'intentar controlar la teva posició, igual com a votant. No? Com a votant tu ets un principal que estàs donant un ordre a un polític que és un agent que treballa per tu, doncs l'has de controlar. Val? Quan es trenca aquesta relació entre el principal i la gent és quan es generen els problemes que tenim. Breument, així encara donarà temps a alguna paraula. Ah, doncs no. Pues res, només dir sobre el tema de l'ICOCrèdit que quedava pendent. Evidentment, jo considero l'ICOCrèdit com una entitat no lucrativa. Té fixat el sostre de repartició de dividends en un 2%. I un 2% a més el té limitat de per vida, diguéssim, mai donarem més al 2%. No? Per tant, és clarament una entitat orientada als microcrèdits a països del sud i aquesta és la seva finalitat i és no lucrativa. En quant a lo de Fiare com a banca, pues, jo considero que al final un banc és el que capta estalvi i el presta. En aquest sentit nosaltres estem operant com a banc. El que sí que és veritat és que no tenim la gestió del compte de corrent del dia a dia, que segurament arribarà, No trigarà a arribar? Arribarà. I ja està, només una cosa breu sobre el tema de l'economia social, sobre la doctrina social de l'Església. Jo només diré que per mi el missatge clau, no? de la doctrina social de l'Església i de Jesucrist era dona-ho tot i segueix-me. Nosaltres no estem dient donant-ho tot, però entre donar-ho tot i dir, home, tinc uns calarons, guarda-me'ls un temps i vindré d'aquí 2 o 3 anys a que me'ls tornis i mentrestant fes-los útils, doncs bueno, s'assembla a la doctrina social de l'Església una mica. Molt bé. Ho hem de deixar aquí. Sé que hi havia més preguntes, em sap molt de greu, però és que portem 2 hores i hem de descansar un moment per assumir l'última ponència de la jornada. Així que moltes gràcies a tots 3 i parem, i d'aquí 10 minuts exactes